Hola, hola, arribat a este moment i tenint esta combinació, és hora de fer-lo un poc difícil. Anem a tocar tot el ritme. Pam, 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 trin, quin, clon, clon, pam, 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 pam. Però només anem a pronunciar en primer lloc els cercles, en segon lloc els triangles i en tercer lloc els quadrats. El ritme de les mans i les cames complet, però només pronunciem cercles quan repetim triangles i quan repetim quadrats. Acabamos diciendo no i ximpum tracatrà. Ho faig una vegada. Atenció. 1, 2, 3 i sal. Po. Cu. Pa. Ca. Pis. Ma. No. Uau! Ho feu amb mi. 1, 2, esto mola. 1, 2, 3 i sal. Po. Cu. Pa. Ca. Pis. Ma. No. Uau! I dit això, vos vaig a deixar jugar conforme vulgueu. Anem a posar una base musical amb una bateria molt senzilla i amb esta base musical marcaré 1, 2, 3 i que cadascú comenci el ritme amb els cercles, amb els triangles, amb els quadrats, amb els punts de dalt, amb les mans de dalt. Podríem fer només el ritme dels cercles. 2, 3, 2, 3, 2, 2, 3, 2, 3, 2. Este seria el ritme que estem tenint dalt, però només agafant les síl·labes que tinguen un cercle. Podríem fer moltíssimes combinacions. Penseu la vostra i la toquem junts. Jo vaig a fer la meua, cadascú que toque la seua i a veure què és el que suena. Let's go! 1, 2, i 1, 2, 3, i sal, pa, ca, po, ma, pis, cu, no, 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 sal.